minuts i arribem a 3:45 de la tarda des de Ràdio Capital 94.4. Què dic? No. Ràdio Capital 95.6, Taronja Ràdio 94.4 i Ràdio Marina 100.3, 96.2. Em foto un embolic amb totes les freqüències, però és la garantia de que hi ha cobertura total a les comarques de Girona i l'Alt Maresme. Anem a Banyoles. Us vull presentar un jove de només 18 anys. Es diu Aniol Reixach. S'ha posat aquest estiu a la pell d'un diplomàtic, resolent tensions internacionals entre la Xina i Taiwan, tot i que a tall de simulacre. Ho ha fet en el marc del projecte Benjamin Franklin Transatlantic Fellowship, un programa d'intercanvi finançat pel govern dels Estats Units que li ha permès familiaritzar-se amb el sistema polític i judicial nord-americà, així com també conèixer la història, la societat i la cultura del país. De fet, ell ha estat l'únic estudiant espanyol seleccionat, a part dels 42 joves d'altres països de la Unió Europea. Senyor diplomàtic de 18 anys, bona tarda, com està vostè? Hola, bona tarda. Escolta, aquí a Banyoles. Escolta, tu de gran, exacte, perquè ara ets molt jove, vols fer de diplomàtic o el tema de la diplomàcia no t'hi veus? Doncs no ho sé, la veritat. Ho tinc clar i no ho tinc clar. M'agrada tot el part política de la diplomàcia, però tampoc tinc clar si és el que m'hi dedicaré. No ho descarto, però bueno, ho haig d'anar veient. Perquè tu ara mateix estàs estudiant, si no estic mal informat, a l'Institut Josep Brugalat de Banyoles, oi que sí? Sí, correcte. Estic fent un grau superior d'Administració i Finances i la meva idea és l'any que ve fer Ciències Polítiques o Global Studies en una universitat de Barcelona, però no tinc massa clar encara què vull fer ni què m'hi vull dedicar, però sí que sé que és d'aquest àmbit. Per tant, no ho descarto, però tampoc dic vull ser diplomàtic. Molt bé. Aniol, fa una mica de respecte que un projecte en el qual només 42 joves d'arreu d'Europa siguin escollits i, a més, patrocinat pel govern nord-americà. Primer de tot, com t'enteres d'aquest projecte, d'aquesta iniciativa? Quins requisits has hagut de passar per ser un dels 42 escollits? Bé, jo sempre he sigut una persona sempre interessada en tot el que és la cultura, la política americana, sempre m'ha apassionat. Llavors jo seguia a les xarxes socials, al consolat i a l'ambaixada, i ells ho van publicar. En aquest cas, el primer lloc on ho vaig veure va ser a l'Instagram oficial del consolat americà a Barcelona, i llavors a mi ho vaig llegir, vaig entrar, vaig buscar per internet, ja sortia també la seva web, i vaig veure que era un programa que m'apassionava i que realment m'agradava molt i que estava molt fet pel que a mi m'agrada, i llavors vaig decidir presentar-m'hi. Demanava una sèrie de requisits, un certificat d'idiomes, un vídeo parlant en anglès màxim d'1 minut perquè hi voldria participar i què podria portar. Després demanaven una carta de recomanació, voluntariats que havia fet, sí, això, no. Molt bé. Escolta, uns quants requisits. Aniol, tu et consideres un espècimen estrany? No em malinterpretis. Amb els teus col·legues, suposo que pocs d'ells estaran interessats per la política internacional i es volen arriscar a fer de diplomàtic en un programa en el qual has d'intentar posar pau a dos països que sempre s'han enfrontat i que estan molt a la vora per un estret entre Taiwan i Xina. Què diuen els teus amics de la teva edat? Que estàs com una cabra o què? Bé, sí, la meva edat crec que és un tema que no apassiona massa la política i que hi ha un descontentament entre els joves. I sí, sóc una persona que sempre li ha agradat i tampoc és el tema més gran que hi ha de conversa. Tothom diu que el troba interessant, però que ja m'ho regalen, que ells no hi anirien. Dius que vas haver de fer un simulacre per intentar resoldre el conflicte de la Xina i Taiwan. Vas arribar a alguna solució perquè es posessin d'acord la Xina i Taiwan o no? Bé, el simulacre era que es creaven, érem 52 estudiants, 10 americans i 42 europeus, i llavors cada un tenia un rol. Hi havia el Consell de Seguretat de l'ONU, la Comissió Europea, els ministres exteriors de la OTAN, el Consell de Seguretat dels Estats Units. Llavors el meu rol era ambaixador de Grècia al Consell de Seguretat de les Nacions Unides i
Llavors va ser la meva feina era treballar a la ONU i negociar entre ells dos i aprovar resolucions que no fossin vetades, perquè cada un tenia un rol. El resultat de tot aquest simulacre va ser mantenir el mateix status quo entre la Xina i Taiwan actual, no reconèixer un referèndum que Taiwan volia fer i tampoc reconèixer les accions militars que la Xina volia fer. Està bé. Escolta, suposo que m'has dit que segueixes, t'agrada molt la política internacional, suposo que avui estàs al dia de que a Egipte hi ha converses de pau entre israelians, Hamas, Egipte, Qatar i els Estats Units per intentar posar a pau el que és en aquests moments el genocidi de Gaza. Des de la teva joventut, des dels teus 18 anys, com veus, tens esperances de que s'arribi a bon port o no? Home, esperança sempre se n'hi ha d'haver i jo vull pensar que sí, vull dir, jo tinc esperances i ara mateix, vull dir, en el genocidi que ja està havent és important mantenir esperances i pensar que es resoldrà i que la pau arribarà i tot això. Malgrat tot, la diplomàcia jo crec que sempre tot és última hora i que no pots donar mai res per fet. Així que sí, mantinc l'esperança i mantinc que arribaran a un acord i que hi haurà pau. En la teva vida privada, Aniol, creus que ets diplomàtic? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sempre soc bastant diplomàtic, sí. Sempre vull sumar la gent, o sigui que no dividir, jo sempre intento portar, sí. No soc una persona que divideixi ni populista. Sí, intento portar, intento trobar els punts en comuns de la gent, intento unir, sí. Va, i l'última pregunta. Imagina't que entres més endavant, d'aquí uns quants anys, perquè ets molt jove, entres en el cos diplomàtic. Si poguessis decidir a quina ambaixada t'agradaria anar a treballar, als Estats Units? Ambaixada de l'Estat espanyol als Estats Units. Sí, totalment, 100%. 100%, molt bé. A Washington. A Washington. Escolta, el teu nivell d'anglès, com l'has aconseguit? Perquè en 18 anys, ja saps tu que a les escoles públiques, malauradament, d'aquest país, s'ensenya un nivell d'anglès molt eficient i molt s'han de gratar la butxaca i pagar acadèmies privades o anar a escoles oficials d'idioma o bé passar estades en algun país per millorar-lo. Quin és el teu cas? Molt breument, Aniol. Bé, jo, a les oficials d'idiomes, l'Escola Oficial d'Idiomes Pública de la meva ciutat, Banyoles, és el meu quart any que hi he anat i ara mateix m'estic traient el C1. També he fet alguna estada lingüística a l'estranger a Irlanda i sí, l'anglès s'ha de treballar perquè en aquest projecte era necessari, ningú parlava català i castellà, així que sense anglès no podia fer. Molt bé, el futur ambaixador de l'estat espanyol, no parlem ara de Catalunya perquè diguem que això ho posaríem en un parèntesis, però si en el cas hipotètic, doncs l'Aniol voldria ser ambaixador a Washington, als Estats Units. Aniol, moltes gràcies, escolta, i molta sort a la teva vida, que tens el futur tot per tu.